vida si no. Temps de records, et pense, et recorde, t'invente. M'agradaria escriure la guia de València. Geografia urbana. Jo no assenyalaria com ho fan llocs il·lustres, monuments impassibles, les pedres en cos i ànima, els llibres que tragueren de Sant Miquel dels Reis, l'amable biblioteca llatina del Magnànim, sinó els recomanables llocs on tant ens volguérem, on t'obrires la brusa mostrant-me els teus pits, on per primera volta et va besar un home i aquell home era jo, segons em deies tu. I tu i jo, tan contents, visca València, visca, criatura llunyana, criatura en dissabte, què seria de tu? Gershwin et va cantar el pobre sense saber-ho mai. O els amants, no hi havia València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amàvem des del matí a la nit, tot ho recorda mentre vas estenent la roba. Soc valenciana, l'Estella m'ha acompanyat tota la vida. Doncs mira,